Doncs anem a començar. Benvinguts tots al monestir de Sant Cugat i a aquesta xerrada que intentarem donar-li una miqueta de llum a com és que un mossèn fa un PDD. Quants d'aquí heu fet un PDD? Aixequeu la mà. Hi ha alguns. Quants coneixeu aquest món dels PDDs, dels màsters? Doncs anem a començar fent una pregària i explicarem com ho farem. En el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. Senyor, et donem gràcies per tot el que tenim. Et donem gràcies per poder estar aquí avui. Et donem gràcies per els estudis que hem fet en la nostra vida, les feines en les que hem treballat. Et donem gràcies per totes les capacitats que tenim. Avui d'una manera especial per les nostres famílies. Anem a demanar-li a Déu, ja que li donarem la visió a aquesta xerrada en les nostres famílies. Que cadascú pugui pensar en la seva família, com viu en ella, com ha viscut, i que el Senyor ens beneeixi en el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Doncs molt bé, com és que un mossèn se'n va fer un PDD? Com és que tots els divendres a les 7 del matí sortia d'aquí i sortia d'hora perquè celebrava missa allà a les 7:45 i després ja començava el dia, gràcies a Déu podia esmorzar i s'esmorzava molt bé. I després ja a les 9 del matí començaven les classes, just després de dinar fèiem una migdiada, no fèiem migdiada, directament teníem una estona a vegades de compartir amb el teu small group i a vegades directament tenies una classe, llavors no hi havia migdiada, i acabaves a les 7 de la tarda. Després de les 7 de la tarda tornava fins aquí, venia a la parròquia, a les 7:30 començava el grup de joves de quart a segon de batxillerat i venia amb moltes ganes. Tots els dies venia amb unes ganes perquè em passava tot el dia estudiant, tot el dia, d'alguna manera, amb els sentits al 100%, escoltant temes dels quals després els podria posar en pràctica aquí. I a part d'això, mossèn Emili i els altres mossèns són testimonis que per la nit em quedava a estudiar. Perquè ens donaven uns quants casos i no volia arribar a classe sense saber res. Llavors et poses els primers dies et poses com, et tornes boig, comences a mirar un cas, mires el temps i dius porto 3 hores o 2 hores i mitja amb un sol cas. I tens 5. Al principi potser són 4. Però comences a veure que vas bastant malament de temps, comences a aprendre a gestionar el temps en l'estudi i per acabar una miqueta el tema així més logístic, jo vull compartir-vos que he disfrutat molt d'estudiar. He disfrutat molt de llegir. He disfrutat molt de llegir coses que un mossèn no llegeix, sobre finances, sobre màrqueting. He llegit empreses, he llegit situacions de les empreses que m'han donat com molta llum. I moltes vegades no entenia coses perquè no tenia els coneixements previs, és un màster, no tenia aquells coneixements d'haver fet una carrera abans, sobretot en les finances, en les inversions, en coses mundials, en comprar hotels. No comprem hotels, els mossèns. Tota la repercussió que té, com es porta a terme. I he après tant que cada cop que em posava a llegir alguna cosa era com pot ser que estigui disfrutant tant. Era una visió nova. I aquesta és la portada. Era una visió 360 d'aspectes que jo no he tractat mai. I quan et comencen a explicar el 360 d'una realitat és quan dius m'interessa molt, no tinc ni idea, no ho conec profundament, però tens l'opció d'aprendre alguna cosa més. I comences a fer aquest camí apassionant de que cada dia vas a classe, o almenys a mi em passava, anava a classe amb moltes ganes, perquè t'explicaven el perquè de les coses, però un perquè molt del món. I començaves a indagar, començaves a buscar, no entenies, escoltaves,
escoltes molt, tens una gran oportunitat d'estar amb 70 persones més, d'escoltar tantes opinions diferents, com arribarien al final d'aquell cas, com ho farien ells, alguns que s'hi dediquen, segurament a un cas concret, altres que doncs no s'hi dediquen, i veus com arribaria a aquella solució. Els mossens ens dediquem, som administradors d'esglésies, som administradors, no som CEOs, no ho som, som administradors. Estem i després podem deixar d'estar. I hem d'intentar fer les coses molt bé. I és per això que aquest PDD a mi jo crec que m'ha donat com molta visió per poder aprendre a portar amb els ulls del món molts àmbits que segurament al seminari no es toquen tant. En aquesta xerrada el que he fet és aplicar una miqueta el mètode que utilitza l'IS a la família. Perquè aquest vídeo és per Amoris Letizia, per totes les famílies que ho treballaran la setmana que ve, i poder donar-vos unes eines per veure el 360 de la família. Quan un té el 360 de com comprar un hotel, vas, compres l'hotel, no? I veus tots els aspectes. Quan un té el 360 de com gestionar el Futbol Club Barcelona, va ser un cas dels que van fer, doncs te n'adones dels fallos que poden haver, de com es poden fer bé les coses i com s'han de fer, i veure els camins. Aquesta proposta, els que teniu família, els que teniu fills, segurament ja la sabeu. Perquè ja heu fet el cas. Ja l'heu fet. El mètode del cas és la vostra família. I segurament ho haureu fet de la millor manera possible. Perquè en els pares ningú els ensenya a educar els fills. En els esposos, a les esposes, ningú els ensenya. Us trobeu al cas i comences. Llavors ens trobem ara mateix, com a l'IS, en una classe davant d'un cas que és el teu, que és el meu, que és el de cadascú de nosaltres, com l'hem viscut. Anem a donar-li una miqueta de llum perquè ens ajudi a, potser, a entendre-ho més, a compartir-ho més, a créixer una miqueta. I és per això que anem a veure cada un dels aspectes que veurem en aquesta xerrada i que estarem aquesta estoneta. El primer, per què us porto això? Que ja ho hem parlat una miqueta. La segona idea és la pregunta que tot ho canvia. Què és dirigir una família? Què és dirigir una empresa, no? Allà a l'IS has de començar per allà. Què és? Què és dirigir una família? El 3, la visió 360 de la família. Aplicacions concretes. Les 4 virtuts que han d'haver a casa. Això és cosecha pròpia, no? Doncs us haig de dir que, després us ho explico, però això va sortir a una de les classes de l'IS, em va sorprendre molt, em vaig sentir com a casa en aquell moment. La família, església domèstica, i aquest títol ve sobre la Familiaris Consortio de l'any 81 del papa Joan Pau II. L'he volgut també posar per donar-li també una força a la família, preguntes per parlar a casa i, per últim, una conclusió amb molta esperança. Així eren quasi totes les classes, perquè l'esperança era que almenys ho havien provat, almenys ho havien intentat. Per què us porto això? No vaig anar a l'IS per fer una empresa. No faré una empresa, però és veritat que he agafat tots aquests coneixements, he agafat com el món veu la realitat de l'empresa, com la treballen i com la porten a terme. Hi ha un evangeli que diu: els fills del món són més llestos que els fills de la llum. Totalment d'acord. Els fills del món es desviuen per cada cèntim, per cada persona. Es desviuen perquè la seva empresa sigui la millor. Es desviuen d'una manera, fan hores i hores. Poden fer tantes hores que no arriben ni a casa, que no dormen. Els fills del món són més llestos que els fills de la llum. Això Jesús els hi diu en els seus deixebles, jo crec que perquè espavilin una miqueta, no? Ei, vinga, intenteu fer bé les coses. Intenteu fer-les molt bé perquè la gent pugui escoltar el gran missatge que tenim, el gran missatge de l'amor que ens transmet Jesús. I és per això que no es tracta de fer empresa casa nostra, no farem una empresa ara mateix, sinó que es tracta d'estimar i servir millor la nostra família. Qualsevol empresa en aquest món que serveix més i que estima més és la millor empresa que hi ha.
És el lloc on la gent es vol quedar a treballar. Tu no et vols quedar a treballar, potser sí, hi ha gent que per tot, però un prefereix quedar-se a treballar en el lloc on el valoren per qui és i no pel que fa o deixa de fer. Perquè si t'estimen pel que fas o deixes de fer, no t'estimen. Que t'estimin per qui ets. Heu d'aconseguir això a les vostres empreses. Ho heu d'intentar. Ho heu d'intentar a les vostres famílies. Segurament ja ho feu. És una lluita. No hem d'estimar els fills pel que fan o deixen de fer, sinó perquè són els vostres fills. Et dona una manera, el PDD, de pensar nova. A mi m'ha canviat la manera de pensar. I ho dic de veritat. A mi m'ha fet veure molt més enllà del que podia arribar a veure amb el que porto amb els meus 31 anys. L'altre dia estava a una reunió i estàvem explicant una cosa que passarà aquest any i jo aquí, en el meu cap, vaig començar a pensar què passarà dintre de 3 anys amb això? L'altre dia, amb l'Anna, que està aquí, ens vam posar a preparar el temari de God's Plan dels pròxims 3 anys. I el vam preparar tot. Ja està preparat. Què passarà cada dimecres els pròxims 3 anys? Et dona el poder mirar molt més enllà i dir vaig a treballar amb anys vista. Com faig aquesta inversió? Com faig aquesta inversió d'un grup de joves d'una parròquia? Com faig la inversió amb aquest fill, amb l'altre fill? Com faig la inversió en el meu matrimoni? Com veig a 5 anys vista? Perquè amb el món, en les empreses, la gent es desviu i guanyen milions o mils d'euros pensant, vale, farem això, farem l'altre, tal, generaré això, invertiré aquí, m'aniré fins allà i estaré pensant coses a 5 anys vista. I a les nostres famílies? Com ho pensem? T'has parat algun cop a pensar-ho? Li has donat una oportunitat a dir, el meu fill el vull portar a estudiar a aquesta universitat, en aquest col·legi, vull que faci aquest extraescolar. Encara no ha nascut el meu fill, però ho has pensat algun cop així? Això és el que fa, que és dirigir una família. Dedico més pensament a un projecte de feina que a la meva família. Què és el més important? Dirigir una família és tenir el cor en ella. Dirigir una empresa moltes vegades és tenir el cor en ella. Lògicament, el més gran que tenim és una família, és el que quedarà. L'empresa, hi ha un moment que o et poden fer fora, o s'acaba, o acabes tu. Llavors el que perdurarà tota la vida és la teva família. Si els projectes de les feines tenen el meu cor robat de tal manera que no estic a casa, el que passarà és que el teu projecte més important, que és la família, no li dedicaràs temps. Quan havíem de fer tots els casos eren moltes pàgines, unes 20 pàgines, així de mitja, 15-20 pàgines cada cas, li havies de dedicar molt temps, tenir present la idea clara d'aquell cas, centrar-te a veure aquell projecte, treure unes conclusions i després ja les portaries a la classe, després havies de fer un altre, després havies de fer un altre. No podies quedar només amb un projecte, no pots quedar només amb un projecte, no pots quedar només amb la teva empresa, no pots quedar només amb la teva feina. Has de veure la globalitat, la meva feina, la meva família, la meva feina, els meus amics, el que vull fer, les vacances. Has d'anar veient el 360 de tot el que fas. I és allà on podràs començar a pensar en dirigir una família. Si no veus tota la globalitat, serà molt complicat que puguis dirigir una família. Si només veus una cosa, si jo només veig un grup, no podré dirigir tot el que tinc. Has de veure la globalitat. I això, dirigir una família, no és senzillament manar. Perquè és veritat, els pares maneu. I durant molts anys maneu molt. No? Sou els CEOs de l'empresa. Dirigir una família no és manar. És mirar lluny, cap a on volem anar. Cap a on vols anar? Amb el teu matrimoni, cap a on vols? Ho has pensat? Dintre de 5 anys on t'estaràs amb el teu matrimoni? On t'estaràs amb la teva família?
Has de decidir bé. Què prioritzem com a família? Quina és la meva prioritat a casa meva? Ho has pensat alguna vegada? Jo quan anava fent aquesta xerrada m'he donat compte que es pensa poc, això. No sé, potser és lo normal. Anem a sentar-nos, anem a pensar, però que es pensa poc i és el projecte més important que tens de la teva vida. I per últim, ordenar amb amor. Com fem possible el que importa? Com ho fas? Les coses difícils són senzilles. Depèn de qui les explica. El professor Eduardo, senyor Eduardo, que era d'inversions, feia coses complicadíssimes i estàvem tota la classe mirant, dient, que bé que ho fas, que bé que ho expliques. Jo no havia fet mai inversions en ma vida. I anava a les seves classes amb unes ganes, perquè depèn de com tu visquis les coses, les transmetràs i les viuran els teus fills. Depèn de com ho facis, depèn de com siguis el CEO de la teva família, els CEOs de la vostra família, doncs ho transmetràs o no, encara que sigui molt complicat. Visió 360 de la família. No és una llista de tasques una família, no és una empresa. Ho torno a repetir perquè quedi constància, és important diferenciar-ho. Estem agafant un model i estem aplicant algunes coses i ens anirà bé i ens donarà llum, però és important separar-ho. La família és l'amor més gran que hi ha, és el lloc de la seguretat, és el lloc on una persona ha de néixer i créixer. I és un conjunt viu de dimensions que es sostenen entre elles. La primera, la direcció, cap a on anem com a família. La segona, les persones, qui som, com ens cuidem. És molt important que ho pensis. La gent en les seves empreses pensa metodologies, dinàmiques, es deixen diners perquè els treballadors estiguin a gust. Què fas pels teus fills? Ho has pensat algun cop? Segur que fas moltes coses, però què fas avui, a dia d'avui? Com els cuides? Comunicació. Com ens parlem cada dia? Que important. Depèn de com es parlen els pares, els fills aprenen molt, Depèn de com es parlen els jefes, els treballadors aprenen moltíssim. Diu, mira com es porten. Mira que malament es porten. És molt important. Com comuniques, com els hi parles. Organització, com fem possible el dia a dia. Clar, teniu 1000 coses. Els meus pares han tingut 7 fills. I l'organització, jo ara ho penso i no era fàcil. No era fàcil. Però segurament hi havia un dels dos que ho pensava més, no? Llavors, com ho penseu? Com ho porteu a terme? Com ho organitzeu? Els recursos, què tenim? I com cuidem els recursos que tenim? Ho has pensat? Ho has pensat a 5 anys vista? I ja seguiré dient-lo a 5 anys vista perquè et canvia la vida. Et canvia com penses les coses si penses a 5 anys. I ara tot ho penso així, 3 anys. Començo a pensar, què passarà amb això dintre de 3 anys? No és broma. Què passarà amb el grup de joves? Què passarà amb el grup de Moris Letizia? Què passarà amb la catequesi? Com estarem? Com estarà la societat? I comences a pensar diferent i tens moltes persones que et van dient coses, vas agafant criteri i vas fonamentant. I per últim, l'entorn. Aquí obrim la nostra llar. És una cosa importantíssima. A qui li obres? Què li ensenyes al teu fill? I us vull ficar un exemple d'una família d'aquí de la parròquia. Són 3 o 4 fills. El pare coneix una persona al carrer, es posa a parlar amb ella i li presenta els seus fills. Jo el primer cop que vaig veure això, vaig dir, oita, què ha passat aquí? Qui li està ensenyant el pare al fill? Qui li està transmetent? Li està transmetent confiança, li està transmetent estimar aquella persona, sigui qui sigui. Aquell pare comprèn l'entorn que té al voltant de casa seva, al voltant del que viuen els seus fills i li expliquen al seu fill. Perquè si no el seu fill li pregunta què fa aquell nen, què fa aquell senyor allà? Què fa aquella senyora allà? I el pare, en un nen petit, li està explicant
perquè comprèn el que hi ha. Tenim una societat realment bastant mogudeta. Expliqueu-li, dediqueu-li temps. Mira això, mira l'altre, això és el que penso d'aquesta realitat. La teva mare i jo pensem... És important comprendre l'entorn. Les empreses comprenen l'entorn d'una manera increïble. I en el seu entorn, qui hi ha? La seva competència. I l'estudien. No dic que estudieu les famílies del vostre entorn, però què és el que vols pels teus fills? Què és el que vols? Seguim. Aplicacions ben concretes. Ho baixem una miqueta més a casa. Una conversa mensual del matrimoni, sense mòbils. Això ho poso ara ja, és una cosa que s'ha de posar sempre, perquè si no el mòbil... Només per mirar-nos i parlar de com va la família. Quantes vegades fem això? Nosaltres aquí a la parròquia amb els mossens, cada 2 dijous fem una reunió de com va la parròquia. Cada 2 dijous, grup rere grup. Un altre i un altre. Alguns dies hi ha uns temes més importants, altres uns altres. És important, educació, descobrir el do únic de cada fill, no comparar els germans, posar paraules allò que admirem d'ells, descobrir els dons que tenen. En què es vol el teu treballador? És boníssim en això, doncs el posaré aquí. És un gran comercial, doncs el poses de comercial, no el ficaràs de financer. Si no, se te'n va el garete. Com és el teu fill? Quins dons té? Ho has de descobrir. I quan ho descobreixis, has de començar a potenciar-ho. Li encanta fer això? Doncs vinga, anem a fer això, ell i jo. Anem a fer l'altre. Que important. Conflictes, no anar a dormir enfadats, aquesta és la típica del CPM, del curset prematrimonial. La primera frase del matí marca el to del dia. A vegades no hi ha ni una frase. Això s'ha de fer el possible per gestionar-ho. Quan no hi ha ni una frase vol dir que s'ha viciat molt la situació. Si això li ensenyes als teus treballadors, si això li ensenyes als teus fills, clar, la família què li passa? Que es va destructurant, es va desmembrant, els fills ja comencen a fer el que volen. Per què? Perquè estan veient un exemple que els fa mal. Què fer a casa? Una pregària senzilla a taula, un agraïment al final del dia, un evangeli el diumenge, anar a missa, viure a la parròquia, que vegin en tu profunditat. Si tens profunditat, els fills ho veuen. Els treballadors ho veuen a les empreses. El meu jefe m'ha dit que resa per mi. Abans d'ahir vaig anar a fer un podcast a una empresa de la meva classe de l'IES i sortirà el dia 31 i és sobre medicina estètica. Els ulls. Sí. I va anar molt bé, gràcies a Déu. I després, quan marxava, davant de tots els seus treballadors, que tenien tots la meva edat, tots allà teníem la meva edat, va dir, ¿no me dices lo que me dices siempre cuando te vas? I jo em vaig quedar així i dic, ¿yo qué te digo cuando me voy? Digo, no sé, somos amigos, ya está, ¿no? Y diu, sí, siempre me dices que rezas por mí. És un noi que no és creient, que no va a missa. I clar, com que algunes vegades li he dit rezo per tu, que això ho diem tots, no? I ho fem tots, doncs ho recordava i davant dels seus treballadors em va dir això. I jo me'n vaig anar cap a la moto pensant, ho ha dit davant dels seus treballadors. Què els hi ensenyes tu a casa? Perquè només aquesta frase té un impacte molt gran en els treballadors. El jefe està buscant que resin per ells, públicament. S'ha de perdre la por. S'ha de perdre la por de resar en veu alta. S'ha de perdre la por de dir-li al teu fill, va, anem a resar. S'ha de perdre. Per què? Perquè si veu en tu profunditat, veurà alguna molt gran. Li ensenyaràs alguna que li perdurarà per sempre. I no saps l'impacte que té. Ho veuràs amb els anys. És una inversió. Les 4 virtuts a casa. Estàvem a classe d'ètica. Estàvem abans d'arribar a classe d'ètica i estàvem allà als corrillos, tal. I deien, buah,
classe d'ètica. No, tots allà directors o treballadors de les seves empreses, a mi què m'han de dir, d'ètica, i sortia, no? Hi havia com un desànim general de la classe d'ètica. Tenim un professor excepcional i recordo el moment que el professor va parlar de les 4 virtuts que ha de tenir qualsevol CEO. Les 4 virtuts que hem de tenir qualsevol cristià. Les 4 virtuts per governar, per tirar endavant una empresa. La primera, ja posada, la prudència. La prudència, pensar abans d'actuar. Són com coses molt evidents, però quan ens les recorden ens fan molt de bé. Que puguis discernir abans de decidir alguna cosa, abans de dir-li a aquell «Com pot ser que hagis fet això, fill meu?» Com pot ser? Següent, justícia, donar a cadascú el que necessita, coherència entre el que diem i el que fem. És molt important. L'altre dia tenia aquí la xerrada de la Eva i el Juan Pablo sobre l'empresa i la fe. I va posar un exemple, l'Eva, dient, clar, si tens la situació de que tens una mare de família que té 5 fills i té un lloc de treball i té un sou, i al costat té una altra persona que també és una persona casada però no té fills, li poses el mateix sou? Fan el mateix treball. Li poses el mateix sou? La justícia, discernir, pensar com vull que sigui la meva empresa. Aquest exemple em va agradar molt. Què faig? Doncs ho faràs depèn dels criteris i les virtuts que tinguis en el fonament de la teva vida. No ho faràs segons les lleis. Segons les lleis és el que toca. Punto. Doncs no tinguis fills. 3. Fortalesa. Constància quan les coses costen. No abandonar. Que important, En aquelles situacions que el fill és adolescent i dius, ja no puc més. I us explico una anècdota. És que passen moltes anècdotes, no?, a la vida dels mossens. I és de la setmana passada, un pare que li he escrit mentre es preparava també aquesta xerrada i li he dit, què tal, com va amb el teu fill? I us responc, el vaig animar perquè té una situació complicada amb un fill adolescent, cosa que ens pot passar a tots. I li vaig preguntar l'altre dia, què tal, no sé què, i em diu, bueno, voy haciendo, no le contesto, no le llevo la contraria, le escucho, ¿no? Pero no va bien, ¿no? Y le he preguntado, muy buenas, ¿cómo va? ¿Qué tal tu hijo y tú? Y dice, bueno, punts suspensius. Vamos, punts suspensius. Más o menos, punts suspensius. El problema es que no sé cómo entrar, pero mil gracias por preguntar. Clar, no s'ha d'abandonar. No podem abandonar. No abandonem projectes que la gent perd diners. No pots abandonar el teu fill, encara que sigui molt adolescent. A mi una de les coses que m'ha sorprès més des que soc mossèn és les famílies que tenen fills a la presó i que els estimen. Els pares els estimen, són els seus fills. Són els seus fills i els estimen, els cuiden. Tenen una fortalesa aquests pares. I per últim, la temprança. Mesura, equilibri, saber dir prou a temps, aquesta temprança. Potser no toca fer això. Pues vamos a tal, vamos a ir a... No, potser no toca. Potser li has de comunicar, li has d'intentar explicar i potser no et farà cas, però ho has d'intentar. La família, església domèstica. No sé si sabeu qui és aquest, és el que he dit abans, Sant Joan Pau II, la Familiaris Consortio, té 4 punts principals. Aquest és l'escrit per la família i és important perquè aquest terme església domèstica ho va posar Joan Pau II. I Joan Pau II va posar aquest nom perquè les vostres famílies, casa teva, sigui una parròquia, sigui una església. És un lloc on s'ha de formar una comunitat de persones, on has d'entendre com són. I us comparteixo el que fem els mossens. Aquí arriba gent de tot tipus, cada dia.
Jo porto uns quants anys aquí, mossèn Emili, i cada dia o cada setmana coneixem a gent nova, que pensa diferent a nosaltres, que a vegades, és veritat, ens porten la contrària. Diuen, no, esto no és així. Bueno, doncs ja està. L'altre dia una persona em va dir, no, és que l'Esperit Sant no existeix. I jo, no? No, i ho diu, Jesús mai parla de l'Esperit Sant. I jo em vaig quedar així dient, No passa res, però no era el moment per portar-li la contrària. Estava com enfadat, i dic, ja està, doncs no existeix l'Esperit Sant. Arribarà el moment que t'ho explicaré, i després li vaig explicar, mira, està bastant referenciat, però sense fer broma. Per què? Perquè li havia dit, li vaig dir, qui t'ha dit això? Una amiga! I dic, bueno, un moment, ¿vale? I ja vam fer l'explicació. És formar una comunitat, i no només de la família. És una comunitat molt més gran. És una comunitat on tothom ha d'aprendre certes coses. Primer, a estimar, a perdonar. Això és el que fem amb els sacraments. A tenir una percepció de la realitat que va molt més enllà, de que aquest món passa. És una comunitat on tu li has d'explicar. Ets tu el mossèn. Ets el que has de fer l'homilia dia a dia. Com nosaltres, cada dia hem de fer una homilia. Sortim allà, homilia. No? I ha de ser curta, perquè si no la gent es cansa. Potser els fills es cansen. Ara t'explicaré això, seu aquí, taca, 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 taca. Pobre fill. Ha de ser curta. 2, servir la vida. Servir la vida és acollir els fills, és acollir els fills, ensenyar-los a acollir la gent gran, és ensenyar-los a acollir a la gent diferent, perquè, clar, vosaltres sou els que acolliu els fills, arriben a la família, esteu cridats a que ells facin el mateix. Depèn de com acullis, i aquí podríem tornar a l'exemple que he explicat abans, aquest pare de família, amb aquesta persona pobra, que li dedica temps, que li ensenya el seu fill i que li acaba dient, és que és el meu amic. Això és maco. Això és una ensenyança que va molt més enllà que un PDD. Aquí hi ha una base molt maca. 3. Participar de la societat. La parròquia no és un búnquer. Estamos aquí, nosotros creiem com són les coses i les decidim. No som un búnquer. Mossèn Emili no sabeu les reunions que té amb l'Ajuntament, no? Reunions i reunions i reunions amb l'Ajuntament, i t'has de portar bé amb l'Ajuntament. Clar que sí, sigui qui sigui. I els cristians som aquests. No, és que no és el meu partit. No passa res. T'has de portar bé. És que no pensen com jo. T'has de portar bé. I això és un do de l'Esperit Sant, ara que arriba la Pentecosta. És molt important. Hem de participar. No hem d'estar tancats. A casa no podem estar tancats. No podem fer allà un gueto i mis hijos y estoy aquí encerrado. No pots fer a l'empresa. Si no, et mors. Els teus fills acaben sortint que només saben un parell de coses. Lògicament amb seny, coneixem com és la societat. Ho coneixem, per un moment, perquè també li vull donar importància. I hi ha coses que són molt dolentes en la societat, tremendament dolentes. Però per això és església domèstica. És el lloc on han d'aprendre, on han de disfrutar com fer les coses, on han d'anar treballant aquest criteri, aquest fonament que els donarà quan ja siguin majors d'edat, doncs un procés per anar equivocant-se i aprenent, com hem fet tots. Tots. O no? O no ens hem equivocat? I d'aquella equivocació doncs hem après. No, però és que jo vaig aprendre abans que els meus fills. Bueno, paciència. Paciència. Cadascú té el seu camí. Per últim, compartir la fe i la missió eclesial. És el primer lloc on s'ha d'anunciar l'Evangeli. Sou els primers catequistes. Sou els primers. No hi ha un altre. Depèn de com li ensenyis tu, doncs anirà creixent. Lògicament no serà igual que tu, però tens una paraula tan important en la fe, tan important, i això, com tot, és una inversió a llarg termini. Fondos indexados. O sigui,
a llarg termini, està lluny, i a vegades molt lluny. Dius, tu sí que he invertit lluny, tu, que té 40 anys, Bueno, però ho has invertit. Està allà i arriba. Nosaltres molts cops arribem a cases i veus que està allà, que el que van ensenyar els pares està allà. Una mirada que ho il·lumina tot. La família és una comunitat de vida i d'amor. El número 17 de Familiaris Consorcio. És així. Una comunitat, un lloc on han de viure de la vida i de l'amor que senten dels seus pares. I això és el que intentem fer els mossens a una parròquia. Que la gent se senti estimada, que la gent se senti com a casa. I la visió 360 que mirem avui no és cap invent modern. L'Església ja ho tenia des de fa temps i temps. Anem a repassar els 6 punts amb una pregunta per cadascú de com seria el 360. La primera, la direcció. Quina és la direcció? Cap a on volem fer créixer la nostra família aquest any? 2, les persones. Quin do especial té cadascú de nosaltres a casa? Com són les nostres converses? Fan créixer els altres? Construeixes o destrueixes? No, és que el meu fill adolescent destrueix sempre. Bueno, tu construeixes? Estàs construint? Organització. Quina és la conversa que ens estalviaria molts problemes? Quina és? Moltes presses. Com està organitzat? Fer a casa. Fer, no de hacer, la fe. És la fe una prioritat a la meva vida? I aquí està el quid de la qüestió. És el primer que hi ha o no? I per últim, l'entorn. Aquí podríem obrir la porta de casa aquest mes? Aquí li podríem obrir? Qui pot venir a casa que els ensenyi als meus fills alguna cosa? Liderar no és fer més coses, sinó saber estar on se'ns demana. I aquí està el quid de la qüestió. Un pot tenir la millor empresa amb tot solucionat. Ho pots tenir tot solucionat econòmicament, pots tenir tots els treballadors, pots tenir-ho tot. Però si no saps estar, allò no tira endavant. Si els pares no estan a casa, no tira endavant. Si un dels dos no està a casa, tindrà una repercussió, és una inversió. Si estan els dos, tindrà una repercussió, és una inversió. Si ordenem millor la nostra família, podem estimar millor. Això és el que fan les empreses. Ordenen. Ordenen tot, ho tenen tot pensat, tots els requeriments, tota l'organització, com ha de ser això, què és el que has de fer aquí, tots els manuals, tot. Tu arribes a treballar a un lloc i et diuen tu has de fer pa. I obeeixen perquè guanyen diners. Aquí estem a l'empresa més complicada que hi ha en el món. Per què? Perquè les coses les han de fer per convenciment. Perquè veuen en tu algú que els estima. I a partir d'aquí creix algú preciós. I encara que no es vegi al principi, amb el temps, la inversió es va duplicant. Es va duplicant. Potser no es veu, però hi ha un moment que dius quin monto més gran que tinc aquí. D'on ha sortit? Doncs del que vas fer fa 20 anys. I és per això que anem acabant i acabarem amb un vídeo. Un vídeo que va fer una empresa, una multinacional de les més grans d'Europa i que quan va sortir, crec que el 2018, em va sorprendre molt. Em va sorprendre molt que dediquessin tant de temps a la família en un anunci per la seva empresa. Hauré de fer publicitat d'aquesta empresa, no formo part, llàstima, però... Si esteu fora podeu passar. Poso? 3, 2, 1.
No sé si... Buenas noches a todos, buenas noches familias. Las reglas del juego son sencillas. Si aciertas, te quedas. Si fallas, tendrás que abandonar la cena. ¿Ha quedado claro? Familia Andrés Lorenzo. Esta pregunta es para Julia. ¿Qué filtros de animales puedes encontrar en Instagram Stories? Un perro, un conejo y un gato. Muy bien, Julia. Vamos ahora con la familia Fernández Gómez. Alberto, ¿qué es el swish swish? Un baile. ¿Lo harías? Sí. Estupendo. Oye, un aplauso para él, ¿eh? Familia Carral, ¿qué es lo último que ha incorporado Instagram? Chats de vídeo. Si ya saben cómo me pongo... ¿Para qué me invitan? Correcto. ¿En Twitter? Muy bien. Sigues cenando. Oh my god, en inglés. Correcto. ¿Cómo se conocieron los Javis? En una fiesta. ¿Y tus padres? ¿Cómo se conocieron? No sé. Lo siento, María, te tienes que levantar y abandonar la mesa. ¿Cuál es el puesto de trabajo exacto de tu padre? No lo sé. ¿Qué carreras estudió tu abuela Gloria? Creo que estudió No. No lo sabes. No tengo ni idea. ¿Cuál es el grupo favorito de tu hijo? Lo siento, Eva, tienes que abandonar la mesa. ¿Qué sueño le queda por cumplir a tu mujer? No tengo ni idea, la verdad. Jesús, te tienes que ir. ¿Qué marcó la infancia de tu abuela? No sé. No te lo cuento. No he hablado con ella sobre eso. El libro de la selva. ¿Es esa, Hugo? Cuando eras pequeño. ¿Dónde se fueron tus padres de viaje de novios? A Valencia. ¿Lo dices a voleo o...? No lo sé. ¿Por qué no pudo ser futbolista tu padre? ¿Dónde se casaron tus abuelos? ¿Qué ha estado estudiando tu madre últimamente? ¿Qué bailaron tus padres el día de su boda? ¿Cuál es la gran pasión de tu abuelo? Cuando me han dejado solo en la mesa me he sentido un poco triste. Cuando le mira a los ojos me he emocionado porque yo nunca he hablado con él de esas cosas. Que a lo mejor hay algo que no estamos haciendo bien. Jesús, siento muchísimo no haber sabido de ti algo tan importante. Pues he aprendido que no conozco tanto a mi familia como conozco a un famoso, ¿no? Las redes sociales están siempre van a estar, pero tu familia no siempre va a estar ahí. Entonces, aprovecharla. Abuela. A través de unos amigos comunes. Doncs acabem i està molt clar, no? L'empresa més important que tens davant teu és la teva família. Anem a treure la part d'empresa. El més important que tens a la teva vida i que tenim tots els que estem aquí és la nostra família. Són els que ens aguanten, a les bones i a les males. Doncs que la puguem cuidar i, com va dir Joan Pau II, el futur de la humanitat passa per la família. Si la societat destrossa la família, després què quedarà? Doncs aquí en aquest vídeo es veu. La família s'està desmembrant, anem a donar-li sentit nosaltres. Som cristians, anem a intentar ser aquesta llum enmig de la foscor i que l'empresa no passi per davant de les nostres famílies. Moltes gràcies.